Això de ser un innovador social sona molt gros, no? Fer innovació social? És a dir, trobar solucions als problemes que tenim, que ens importen, per canviar-los? Segur que molts de vosaltres sí que teniu idea de com poden funcionar les coses millor. Pensem que vosaltres, que esteu al batxillerat, és important que des de joves comenceu a tenir aquesta idea, que la recerca cada vegada més s'exigirà que tingui un impacte, que pugui servir a algú, que no sigui només per fer papers o per fer una carrera de recerca molt important, sinó que pugui resoldre reptes socials. Nosaltres volem que els vostres treballs serveixin per millorar la vida d'altres persones. I el que vosaltres dedicareu, el temps que vosaltres dedicareu a pensar, a buscar noves solucions a problemes que tenim tots, el que volem és que la resta de la ciutadania ho vegi i qui sap, a partir d'aquí pot d'alguna manera desembocar en alguna línia, un invent o alguna forma de treballar diferent. Encetar un treball de recerca no és fàcil, no? I sobretot posar totes aquestes idees abstractes o com ho puc copsar d'alguna manera perquè tingui un ordre, una coherència, no sempre és fàcil, ni pels alumnes ni pel professorat. Nosaltres, òbviament, tenim una sèrie d'experiència, tenim un criteri amb el qual podem guiar l'alumnat, però, sens dubte, fa que els treballs siguin més rigorosos, que siguin més coherents i que, sobretot, estiguin ben guiats. Que algú t'ajudi a fer aquesta tasca, que et faci veure la importància que té i la rellevància i com tu pots aportar tot això a través de la teva feina, penso que és una manera de consciència molt positiva de cara a l'alumnat i que potser més endavant, a les seves vides, a les seves carreres, doncs pot ser un punt de partida que els pot ajudar a avançar. És, diguem-ne, un moment en el qual l'alumnat realment pren consciència de que està davant d'una tasca important, que ell o ella, tot l'alumnat, pot aportar alguna cosa interessant, òbviament que estigui relacionada amb les motivacions que els mouen. Mi nombre es Diego Párez, vengo del Instituto Joan Miró y soy de Venezuela. Mi TR va sobre las aplicaciones de la química para poder reutilizar productos no renovables. Lo que más me importa diría que son principalmente mis estudios, sobre todo lo que más me gusta son los videojuegos y aprender. Me llamo Sofía Cano y vengo del Instituto Joan Miró. Mi TR va sobre las diferencias de los riesgos que conlleva quedarse embarazada tan joven y también quedarse embarazada con bastante edad. Se relaciona con el tema 3, que es la salud y el bienestar. Em dic Joel Pressegués, vinc de l'escola Joan Miró i estic fent primer de batxillerat. He decidit fer una comparació entre el que seria la vida a Alemanya i aquí a Espanya, centrant-me potser en l'àmbit que seria més d'una educació de qualitat. M'agradaria també parlar una mica de l'estat de la població en quant al seu benestar, en quant a salut i tot, en hàbits alimentaris, clima...
S'ha començat a treballar l'alumnat d'una manera progressiva, fent-los conscients de l'autoconeixement, de les seves motivacions, fins a arribar a la part una més concreta i a la qual es donen més recursos. Penso que d'aquesta manera l'alumnat pot veure tot aquest recorregut, penso que és necessari i es fa en un format àgil, que és motivador pels alumnes i penso que és un bon exercici de cara al seu futur, facin el que facin. Al principio me parece un poco difícil, ya que vengo con un poco de nerviosismo al no tener ni idea de cómo hacer un TR, pero mientras ya ha ido pasando el tiempo he pillado más confianza, así que me está gustando bastante. Jo crec que per molta gent que potser tenia més dubtes sobre el que fer i com fer-ho, que ha facilitat bastant en acabar de centrar-se en un tema. La pregunta es, después de trasplanamientos de órganos, ¿las personas se encuentran bien totalmente? El impacte seria pau, justícia, institucions sòlides. La hipótesis sería que si la gente estuviera bien informada, seguiría votando a lo que vota o no. El meu objectiu general és descobrir les desigualtats que hi ha al periodisme esportiu.